Bon vespre a tothom. Passem a la celebració del ple ordinari de 31 de gener. Primer punt, aprovar l'esborrany de l'acte de la sessió ordinària de data 29 de novembre del 2018 i aprovar l'acte de la sessió extraordinària i urgent de data 24 de desembre del 2018. Primer parlarem de la del 29 de novembre del 2018. Algú té que fer alguna intervenció sobre l'acte? No? Doncs passem a la votació. Pots a favor de la primera. Ara la segona, la del 24 de desembre del 2018. Alguna intervenció? Doncs passem a la votació. Pots a favor. Passem al punt número 2. Dictament de l'aprovació inicial de la modificació de la relació de llocs de treball de l'Ajuntament 1 barra 2019. La secretària llegirà la part dispositiva, sisplau. plau. Es proposa el ple d'adopció dels següents acords. Aprovar inicialment la modificació de la relació de llocs de treball d'aquest Ajuntament, incorporant els següents llocs de treball d'acord amb les fitxes descriptives que s'adjunten al present acord com a anexo i que relacionen a continuació. Tècnic, tècnica mitjana de joventut, àrea d'atenció a les persones, mestre, escola d'adults, cap de la brigada de neteja viària, àrea de territori, administratiu de territori, Segon, exposar al públic esmentada modificació durant el termini de 15 dies a comptades del següent de la publicació del corresponent anunci al bolletí oficial de la província de Barcelona, durant els quals els interessats podran examinar li i presentar les reclamacions davant del ple. La relació es considerarà definitivament aprovada si durant l'esmentat termini no s'han presentat reclamacions. En el cas contrari, el ple disposarà un termini d'un mes per resoldre-les. Tercer, una vegada aprovades definitivament, la relació de llocs de treball es publicarà íntegrament al bolletí oficial de la província de Barcelona i en el Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya i còpies a l'administració de l'Estat i el Departament de Governació de la Generalitat en el termini de 30 dies. Bé, com ja ha llegit la secretària, el, quan s'incorpori, o sigui, l'eliminar eh, la societat mercantil de Seipro, eh, hi ha treballadors de Seipro que llavors passen a l'Ajuntament. Alguns d'ells sí que a la plantilla de llocs de treball consta la seva, la seva plaça, eh, com pugui ser auxiliar administratiu, però hi ha alguns altres que no. I llavors per això es crea la d'auxiliar administratiu de territori, eh, després a part es crea la tècnica de joventut, això no té res a veure amb el que estàvem comentant ara, però sí que a eh, joventut fa falta que hi hagi una tècnica de joventut, es crea la tècnica de joventut i s'ha creat també el cap de la brigada de neteja viària. O sigui, la brigada ara estarà dividida per parts jardins, via pública i neteja viària. Hi ha un responsable de cada àrea. I després la mestra de l'escola d'adults també passa a l'Ajuntament, que també era una persona que era de Seipro. Alguna intervenció? Doncs passem a la votació. Vots a favor? En contra? Abstencions? Passem al punt 3, dictament d'aprovació de l'expedient de reconeixement extrajudicial de crèdit 1 barra 2019. La secretària la per dispositiva, sisplau. plau. Es, prosa, es proposa el ple d'adopció del següent acord. Primer, aprovar l'expedient de reconeixement extrajudicial de crèdits 1-2019 per import total de 46.882,96 euros. Quin desglos és com es segueix. Creditor valoriza Facility eh, Societat Anònima Unipersonal, import 23.441,48. Data del concepte 27 de febrer de 2015, servei neteja edificis municipals factura valoritza serveis SAU, eh, import 23.441,48 euros. Eh, data del concepte, 31 de març de 2015, servei de neteja d'edificis municipals. Import total, 46.882,96. Segon d'una trasllada al Departament de Serveis Econòmics per a la comptabilització de les obligacions inherents a aquest reconeixement en les aplicacions pressupostàries indicades en el pressupost municipal del 2019. Bé, això és de l'empresa que havia abans d'externalitzada de la neteja dels edificis municipals, Valoriza, que quan va tenir que, que, entrar les factures pel sistema electrònic es veu que no li van entrar eh, i després les va passar a posteriori, quan ja el, el, el pressupost del 2018 estava exaurit. Per això passen ara al 2019 i es pagaran amb càrrec el pressupost del 2019. Algú vol fer alguna intervenció? Amb comissió informativa no es va dir que aquestes factures eren del 2015. Si sí, eren del 2015 però quan va passar les factures per, per el tema electrònic eh, no li van colar no es van no es van passar i les va portar cap aquí més tard bastant més tard. Eh, les factures aquestes van ser ara el 2018 així que les va portar. És que I eren sop... del 2015 per això eh? per això però sobte que 23.000 euros clar quan vam parlar de no. comissió informativa jo no havia vist l'import 23.000 euros tres anys després, no sé, un import de 200 euros, jo entenc que es pugui passar amb una empresa, però en una empresa que a més treballa per l'administració pública, que es passin dues factures de 23.000 euros? Bueno, això en tot cas hi hauria de preguntar a l'empresa, que fem les factures, no nosaltres. Alguna intervenció més? Passem a la votació, pots a favor? En contra? Abstencions? Passem al punt número 4 dictament de l'aprovació inicial de l'expedient de modificació de crèdits número 1 del pressupost municipal de 2019 per crèdit extraordinari la secretària-geral per dispositiva sisplau. Es proposa el ple d'adopció dels següents acords aprovar inicialment l'expedient de modificació de crèdits número 1 del pressupost municipal de 2019 amb el següent detall. Títol transferència CIPRO S.A. import de modificació de 1.868,43 euros baixes en estat de les despeses, retribucions del personal laboral, import, i, eh, import de modificació 3.644,32, incentiu de productivitat, import de modificació 503,77, retribucions del personal laboral, import de modificació 2.957,69, incentiu de productivitat, import de modificació 262,65, seguretat social a càrrec de la corporació 3.400 euros, import total de la modificació 10.868,43. Tercer, sotmetre informació pública durant un període de 15 dies aquest expedient mitjançant la publicació d'un edicte en el tauler d'anuncis de l'Ajuntament i en el bolletí oficial de la província perquè els interessats puguin examinar-lo i si s'escau presentar-hi reclamacions. Quart, el present expedient es considerarà definitivament aprovat si durant el termini d'informació pública no es presenta cap reclamació. Bé, gràcies. Uh, això és precisament perquè el liquidar l'empresa de Cipro... És, a veure, començaré. L'empresa de Cipro ens pensàvem que estaria liquidada a 31 de gener, Eh, per tant, tot el, tots els diners que havien havia a Seipro ja havien passat en el pressupost municipal del 2019. Al no estar liquidada l'empresa de Seipro el 31 de gener, els treballadors que encara constaven a Seipro, bé, se'ls ha de pagar la nòmina. Per tant, els diners que ja s'havien passat al pressupost del 2019, aquests diners de les nòmines, s'ha tingut que fer una modificació de crèdit i tornar-lo a passar a Seipro, que ja és l'última vegada perquè ara ja liquidem. Per tant, això ja no es tindrà que tornar a repetir. Alguna intervenció? Senyor Berlín. sí. Bona nit, eh, companys, i bon any a, tot, a tothom. Um, havia dit, eh, penso, una equivocació, no? La, la, la nòmina és pel mes de gener o desembre. Gener, ok. Alguna intervenció més? Passem a la votació. Vots a favor. Vots en contra? Abstencions? Passem al punt número 5, Dictament de l'aprovació de l'ordenança de la derogació de l'ordenança municipal reguladora de residus publicada al butlletí oficial de la província de Barcelona número 18 de data 21 de gener del 2003 i aprovar inicialment l'ordenança municipal reguladora de la gestió dels residus de Cabrils, expedient 3291 barra 2018. La secretària llegirà la part dispositiva, sisplau. Es presenta al ple l'adopció dels següents acords. Primer, derogar l'ordenança municipal reguladora de residus, la qual va ser publicada al butlletí oficial de la província de Barcelona, número 18 de data 21 de gener de 2003. Segon, aprovar inicialment l'ordenança municipal reguladora de la gestió de residus de Cabrils, la qual consta com a anex dins de l'expedient. Tercer, sotmetre informació pública i audiència als interessats per un termini mínim de 30 dies mitjançant anunci publicat en el bolletí oficial de la província de Barcelona, en el Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya, en un dels mitjans de comunicació escrita diària i en el tauler d'anuncis de la corporació per a examinar l'expedient i formular les reclamacions i els suggeriments que estimin pertinents. De no presentar-se reclamacions o suggeriments en l'esmentat termini, termini és considerat aprovat definitivament sense necessitat d'ulterior acord. Així mateix estarà a la disposició dels interessats a la web d'aquest Ajuntament. Quart, facultar la senyora alcaldessa per subscriure i signar tota classe de documents relacionats amb aquest assumpte. Regidora, sisplau. Hola, bona nit a tothom, bon vespre. A veure, una de les, un dels objectius que en aquest mandat ens vam proposar quan vam entrar va ser eh, que en algun moment havíem de, de fer una nova ordenança de residus, doncs perquè l'ordenança de residus que hi ha vigent actualment al municipi és de l'any 2003. Actualment tenim la llei de residus, la llei que regula els residus a Catalunya és el decret legislatiu 1-2009, amb la qual ja es veu el desfasament que hi ha entre la llei autonòmica i la nostra ordenança municipal, però no només això, eh, quan es va aprovar el Decret Legislatiu 1-2009, aquest decret va derogar la Llei 6-1993, reguladora de residus de Catalunya, també va derogar la Llei 11-2000, reguladora de la incineració de residus, també va derogar la Llei 15-2003, de modificació de la Llei 6-1993, reguladora de residus, i també va derogar la Llei 9-2008, de modificació de la Llei 6-1993, reguladora de residus. Què pretenc amb això? Només pretenc dir que és obvi amb tot l'històric i tota la legislació que hi ha hagut des del 1993, en aquest cas podríem dir des del 2003, resulta que hem tingut un, dos, tres, quatre eh, lleis o modificacions de lleis al respecte al tema dels residus a nivell autonòmic a Catalunya, amb la qual el desfasament de la nostra ordenança era més que obvi. Eh, el que s'ha fet no és anar a modificar article per article, com podia semblar, doncs hem agafat aquest article i anem a veure ara com l'hauríem de contemplar, sinó que el desfasament era tal, tal que es, es va obviar eh, el contingut total de l'ordenança i es va partir com si anéssim a fer una ordenança nova. Ho dic perquè si alguns de vostès doncs, comparen l'ordenança antiga amb l'ordenança nova, no vagin a buscar paral·lelismes entre articles, sinó que el que han de mirar és el còmput del que, del que regula l'ordenança. Gràcies. Algú vol fer una intervenció? Doncs passem a la votació. Vots a favor? En contra? Abstencions? Passem al punt número 6, dictamen de l'aprovació inicial del protocol de, prote de protecció als i a les treballadores dels serveis socials bàsics davant possibles agressions de persones usuàries. La secretària llegirà la part dispositiva, sisplau. plau es proposa la plena adopció dels, següents acords. Primer, aprovar inicialment el protocol de protecció als treballadors dels serveis socials bàsics davant possibles agressions a persones usuàries. Segon, sotmetre informació pública a aquest acord inicial mitjançant l'anunci en el bolletí oficial de la província en el tauler d'anuncis de l'Ajuntament durant el termini de 30 dies hàbils per tal que es puguin presentar legacions i o reclamacions. El termini d'informació pública començarà a comptar des del dia següent de la publicació de l'anunci al BOP. Tercer, disposar que si no s'hi formula cap al·legació ni reclamació durant el termini d'informació pública, el protocol que ara s'aprova inicialment quedarà aprovat definitivament sense cap tràmit ulterior i es procedirà directament a la publicació. Quart, donar publicitat i difusió d'aquesta resolució al portal de la transparència de la corporació. Cinquè, notificar el procés en acord als treballadors dels serveis socials bàsics, a l'inspector de la policia local i als membres que integraran la, la comissió disciplinària dels efectes escaients. Regidora, si Regidora, sisplau. Ara sí el dia 23 de novembre una treballadora social de salt va ser apunyalada quan sortia del seu lloc de treball després d'aquest incident i davant de possibles agressions de persones usuàries molts ajuntaments entre ells nosaltres hem vist convenient redactar un protocol de protecció dels treballadors socials. Una vegada revisat el model del Consell Comarcal s'ha fet una adaptació que respon a les voluntats del nostre municipi. Aquest protocol facilita eines de suport i pautes d'actuació a les persones que treballen als serveis municipals d'atenció primària directa, com són serveis socials, moltes de les quals estan sometes a situacions de tensió, que en certs casos deriven en incidents d'amenaces, d'agressivitat i e inclús en algunes ocasions de violència física. D'aquesta manera els professionals compten a partir d'ara amb, un, amb uns coneixements sobre com actuar en situacions de violència o quin és el comportament d'una persona en una situació desesperada. Gràcies. Algú vol fer una intervenció. Ens posem a la votació. Pots a favor. Bé, el punt número 7. Eh, retirem de l'ordre del dia per falta de quòrum. Eh, la regidora vol fer algun comentari? No? Doncs pues el punt número 7 queda retirat. Passem al punt número 8. Dictament de l'aprovació inicial de la dissolució de l'organisme autònom local Museu Col·lecció Municipal de Cabrils Expedient 39 barra 2019. La secretària llegirà ja serà per dispositiva, sisplau. plau es proposa al ple de l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar inicialment la dissolució de l'organisme autònom local, Museu Col·lecció Municipal de Cabrils, amb NIF P00801 43J. Segons, sotmetre el present acord d'aprovació inicial en el termini d'informació pública a 30 dies mitjançant la publicació del corresponent edicte en el BOP de Barcelona, el Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya, per a l'examen i presentació d'al·legacions i suggeriments per part dels interessats, amb l'advertiment que en cas que no se'n formulin es devindrà aprovat definitivament sense necessitat d'adoptar un nou acord. Tercer, succeir universalment a l'Organització Autònom Local, Museu Col·lecció Municipal de Cabrils, per part de la Corporació, assumint els seus drets i obligacions en matèria de personal, contractació, patrimonial fiscal, fiscal i comptable. Quart, assumir les competències i funcions de l'organisme autònom local Museu Col·lecció Municipal de Cabrils des de la Regidoria de Cultura. Cinquè, efectuar el conjunt de tràmits necessaris per fer efectiu els acords anteriors i específicament efectuar les operacions pressupostàries i si comptables oportunes per tal de fer front a les obligacions de caire econòmic que assumirà l'Ajuntament com a conseqüència de la dissolució de l'organisme autònom local i, en el seu cas, adoptar els acords necessaris dels òrgans competents per realitzar les modificacions pressupostàries i les operacions de liquidació de les obligacions econòmiques de l'esmentat temps. Si sisè indicar que els acords tercer, quart i cinquè es prohibiran amb efectes de l'aprovació definitiva de la dissolució produïda pel transcurs del termini d'exposició pública sense que se'n formulin al·legacions o prèvia resolució d'aquestes per part del ple quan es produeixi l'aprovació definitiva. Setè, facultar l'alcaldessa tan amplement com sigui necessari per adoptar els acords pertinents en relació a l'expedient de dissolució de l'organisme autònom local Museu Col·lecció Municipal de Cabrils. Vuitè, de donar trasllat de la seva comunicació a la delegació d'Hicent del Departament de Governació de la Generalitat de Catalunya a l'Institut Nacional d'Estadística de i Seguretat Social per tal de procedir a actuacions necessàries un cop l'acord esdevingui definitiu i procedir a la inscripció en la secció complementària del registre del sector públic local de Catalunya escrita a la Direcció General d'Administració Local. Gràcies, secretària. A veure el punt 8 i el punt 9 estan molt lligats o sigui quan llejo, llavors llegim el punt 9 i passem a la seva votació tothom entendrà el perquè d'isolem l'organisme autònom local del Museu Col·lecció de, de Cabrils i passa a, directament des del municipi des de l'Ajuntament. És a dir l'Ajuntament és el que des de la regidoria de cultura portarà directament la gestió del museu eh, però el museu continuarà funcionant. Eh? no continuarà fent xerrades continuarà fent exposicions exactament igual però quan es passi el segon punt ara que passarem s'entendrà el motiu de per què hem de fer això, o sigui, volem legalitzar el museu com a museu municipal d'alguna manera Algú vol fer alguna intervenció? Doncs passem a la votació pots a favor Passem al punt número 9 Dictament de la ratificació de l'acord de la Junta de Govern Local del passat 15 d'octubre del 2018, per la qual s'aprova autoritzar el Consell Comarcal del Maresme per realitzar les actuacions previstes en els el projecte singular sobre l'edifici municipal destinat a museu, anomenat Can Ventura del Vi, situat al carrer de Santa Creu, número 5 de Cabrils, eh, previstos en el projecte d'eix 6 del FEDER 2014-2020, objecte de la sol·licitud de confinançament a efectes de l'execució de, de dites actuacions, així com garantir-li el lliure accés durant tot el període de vigència del FEDER. La secretària legis a la part dispositiva, si us plau. Es proposa al ple l'acord relatiu al punt primer de l'acord de Junta de Govern Local del passat 15 d'octubre de 2018, per la qual s'autoritza el Consell Comarcal del Maresme a realitzar actuacions previstes en el projecte singular sobre l'edifici municipal destinat al museu anomenat Can Ventura del Vi, situat al carrer de la Santa Creu número 5 de Cabrils, previstos en el projecte d'eix número 6 del FEDER 2014-2020, objecte de la sol·licitud de, cofin de cofinançament a efectes de l'execució de dites actuacions i garantir el lliure accés durant tot el període de vigència del FEDER. Bé, per això els he dit abans que una cosa anava lligada amb l'altra. És a dir, això nosaltres no ho podíem fer, de passar en el Consell Comarcal, eh, entre cometes, l'edifici del, del Museu Col·lecció, perquè no era municipal. Tot això ho fem per poder entrar en unes subvencions del FEDER, com aquí es diu, del 2014 al 2020. Unes subvencions eh, que són per turisme. I llavors turisme i cultura, d'alguna manera, van lligats Eh, llavors hem, arribem a un pacte amb el Consell Comarcal que el Consell Comarcal demana aquestes subvencions en nom dels municipis que són petits perquè com vostès saben el FEDER només ajuda a municipis més grans de 20.000 habitants. Com que no és el nostre cas i espero que no arribem mai a 20.000 habitants estem molt bé amb els que som ara doncs eh, ens trobaríem que no podem accedir a aquestes subvencions. Per tant, és un conveni que fem amb el Consell Comarcal perquè ells gestioni aquesta subvenció i quan arribi aquesta subvenció que es calcula sobre el mes de març aproximadament, doncs llavors ens signarem el conveni aquest. Però nosaltres ja ho tenim que tenir aprovat pel ple. Es va aprovar per Junta de Govern, però ara s'ha d'aprovar per ple. Algú vol fer alguna intervenció? Doncs passem a la votació. Vots a favor. Passem al punt número 10. Eh, ratificar la incorporació al present ordre del dia de la proposta de resolució de l'aprovació inicial de l'ordenança reguladora dels habitatges d'ús turístic del municipi de Cabrils i la seva deliberació i aprovació posterior, si s'escau. Eh, aquí, en tot cas, primer hem de passar a la ratificació, eh, a votar la ratificació i després votarem eh, l'ordenança. Llegeix la secretària primer tot o primer... Sí? Doncs pues la secretària llegirà, sisplau, part dispositiva. Es proposa al ple aprovar inicialment l'ordenança municipal reguladora dels habitatges d'ús turístic de Cabrils, la qual consta com a anex dins l'expedient. Segons, sotmetre informació pública i audiència als interessats per un termini mínim de 30 dies mitjançant l'anunci en el butlletí oficial de la província de Barcelona, en el Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya, en un dels mitjans de comunicació escrita diària en el tauler d'anuncis de la corporació per examinar l'expedient i informar les al·legacions, reclamacions i suggeriments que estimin pertinents. De no presentar-se reclamacions o suggeriments en les de termini aprovat definitivament sense sense necessitat d'ulterior acord. Així si mateix estarà a disposició dels interessats a la web de l'Ajuntament. Tercer facultar la senyora alcaldessa per subscriure i signar tota classe de documents relacionats amb aquest assumpte. Eh, passem a votar la ratificació. Vots a la ratificació. Va, Ara passem a l'aprovació del punt o si vol fer algú alguna intervenció doncs passem a l'aprovació del punt. Vots a favor. Al segon punt també farem el mateix, el punt número 11, primer aprovar la ratificació i després aprovarem el punt de l'ordre del dia ratificar la incorporació al present ordre del dia de la proposta de resolució de l'aixecament la, de, la de la suspensió potestativa en el terme municipal de Cabrils de l'otorgament de les llicències, les declaracions responsables i les comunicacions prèvies d'edificació, reforma i rehabilitació de construccions d'instal·lació o ampliació d'activitats o usos concrets i d'altres autoritzacions municipals connexes establertes en la legislació sectorial destinades a habitatges d'ús turístic i la seva deliberació i aprovació posterior si s'escau. La secretària llegirà la part dispositiva, sisplau. Es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, Acordar pels motius que consten a l'esparta expositiva d'aquest acord deixa sense efectes la suspensió potestativa en el terme municipal de Cabrils, inicialment pel termini d'un any, de l'atorgament de les llicències, les declaracions del responsable i comunicacions prèvies d'edificació, reforma i rehabilitació de construccions, d'instal·lació o ampliació d'activitats o usos concrets i d'altres autoritzacions municipals connexes establertes per a la legislació sectorial destinades a habitatges d'ús turístic amb la finalitat d'estudiar-ne la formació i la reforma de l'instrument de planejament pertinent. Segon, disposar que l'entrada en vigor dels efectes de la suspensió previstes a l'acord primer restaria condicionat a l'aprovació definitiva del test de l'ordenança reguladora dels habitatges d'ús turístic del municipi de Cabrils. Tercer, publicar el present acord en el boiatiu oficial de la província de Barcelona i publicar-ho també en el tauler municipal, així com a la web de l'Ajuntament. Quart, comunicar el present acord als órgans competents de la Generalitat de Catalunya en matèria de turisme i habitatge. Gràcies. Uh, passem a la ratificació. Votar la ratificació. Vots a favor. Passem a votar la, el punt de l'hora del dia. Vols parlar tu primer? Vale, perdona. La regidora parla del punt eh, 10 i 11. Sí, és que hem anat molt ràpid i no m'ha explicat res de l'ordenança i jo crec que el públic es mereix una explicació. De fet, em va millor perquè estan tan lligats els punts que m'havia proposat separar-los molt bé. Ara, ara no sé si els podré tornar a juntar. Bé, bueno, feta la broma. A veure, um... Nosaltres us considerem del màxim interès pel municipi que disposem d'una ordenança municipal reguladora dels habitatges d'ús turístic. Es va, fer el, es va fer la publicació a l'anunci, va arribar un escrit eh, d'un interessat i aquest escrit s'ha tingut en compte en el redactat de la proposta d'ordenança. Llavors, aquesta ordenança Eh, és una ordenança que la seva finalitat és regular totes les obligacions dels propietaris i les empreses gestores dels habitatges d'ús turístic, tant pel que fa a la formalització de la comunicació prèvia de l'activitat a l'ajuntament, com pel que fa al compliment de les obligacions, i aquesta part jo crec que és molt important, que aquestes persones hauran d'assumir, tant els efectes de prestar un, un nou ser, un servei de qualitat, com també per, per aquell equilibri, diguéssim, o per aquell, aquella bona convivència amb, amb les residències, amb els habitatges residencials que hi hagin eh, propers. Mm, llavors, evidentment, aquesta ordenança està emmarcada amb la llei 13-2002 de turisme i el decret 159-2012 d'establiments d'allotjament turístic i d'habitatges d'ús turístic. Aquest decret, que és el, la normativa que ara actualment hi ha aquí a Catalunya, dic ara actualment perquè fa dos anys que ens prometen que la... Que, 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 que el revisaran i que l'actualitzaran, però de moment és el que tenim amb les seves mancances, si m'ho permeten la meva opinió, en el seu títol segon regula tot el tema dels huts, dels habitatges d'ús turístic. Llavors, la nostra ordenança, evidentment, incorpora eh, tot el que es diu en el títol segon del del, de la, del decret eh, que ara tenim vigent aquí a Catalunya, però a més d'això m'ha semblat interessant dir-los algunes diferències, que, no, perdó, més que diferències, alguns afegits que hem fet al municipi. Eh, per exemple, respecte a la documentació que ha d'acompanyar la comunicació prèvia, doncs, evidentment, exigim que es, eh, es presenti, només faltaria tot el que diu el decret, però, a més d'això, els hi fem entregar eh, tres coses més que en el decret es donen per suposat que s'han de tenir, però nosaltres fem que ens ho evidencin. Estic parlant com coses tan senzilles com la fotocòpia de la cèl·lula d'habitabilitat, la pòlissa de responsabilitat civil, etc. Eh, després, l'article 7 de la nostra ordenança parla de l'obligació del, del pagament de la taxa de la, de, quan es dona d'alta l'habitatge, que això ja hi era abans, abans que tinguéssim l'ordenança, ja estava regulat per una ordenança fiscal, però en aquest cas també hi ha l'afectació de la taxa del Servei de Gestió de Residus Municipals, perquè aquests habitatges, en tant funcionin com a habitatges d'ús turístic, doncs estan regulats per l'ordenança fiscal de... De residus, em sortirà passat demà, eh? la número 13, perdó, eh? Eh, en el qual la quota tributària aplicable que hauran de pagar amb el tema de residus seria de residus comercials en la tipologia d'activitat d'hotoleria que els hi correspongui. Aquesta és una diferència important que no hi havia fins ara. Eh, també respecte al rètol informatiu, fem afegits en l'ordenança de manera que quedi molt clars aquells habitatges, fins i tot hem inclòs un annexa de com hauria de ser aquest, com haurà de ser aquest rètol informatiu, eh, de manera que en el moment en el que l'habitatge està funcionant com a habitatge d'ús turístic, si hi ha una època de l'any que no, no cal que el tinguin, fora hauran de tenir aquest rètol amb tota la informació i el format que es demana en l'ordenança. Eh, a part d'això, a eh, l'article 15 i 16, si, si vostès ara que estarà informació pública s'ho volen revisar, també són afegits que van una mica més enllà del que va al, al decret, que parlen de l'obligació dels titulars per, per vetllar per tal de que no es produeixin conductes incíviques o molèsties al veïnat. Aquest és un tema que en el grup de treball que vam estar fent amb, els representants, amb un representant polític de cada un dels partits polítics del consistori doncs es, va, es va treballar molt. També l'article 16 parla de les obligacions en cas d'incompliment de les normes bàsiques de convivència i en les, el corresponent règim sancionador. I per últim, i no gens menys important, aquesta frase sempre m'agrada dir-la, són les, les disposicions transitòries. Aquesta és molt important perquè afecta tant els habitatges d'ús turístic que eh, s'havien donat d'alta abans de la, de la suspensió com els que es donguin d'ara. Que diu que les persones i titulars i les empreses gestores d'habitatge d'ús turístic ja inscrites en el corresponent registre administratiu abans de l'entrada en vigor d'aquesta ordenança disposaran del termini màxim de sis mesos per adaptar-se a les seves regulacions. És a dir, que algú que ja s'hagués donat d'alta com a habitatge d'ús turístic aquí a Cabrils, doncs, igual que un nou, haurà de complir tot el que diu l'ordenança. Mm respecte a la, a la suspensió que, fem, que es va fer al juliol, al ple de juliol del, de, del 2018, el 19 de juliol, es va fer la suspensió potestativa de les tramitacions dels habitatges d'ús turístic. Hi havia una moratòria d'un any, no l'hem esgotat, ara han passat més o menys sis mesos, i passats aquests sis mesos, doncs nosaltres eh, ja hem considerat que hem fet la feina, hem, hem estudiat en aquest grup de treball que els anomenava fa un moment doncs hem estudiat els pros i els contres de quina seria la eina que més els cauria al, meu, al nostre municipi per eh, regular aquests temes es va valorar jo crec que es va valorar bastant profundament si hi hauria de ser una eina de caire urbanístic per exemple un pla especial urbanístic de regulació dels habitatges turístic o una modificació de planejament o en aquest cas una ordenança i al final doncs, el que va sortir doncs, era que el que més es queia tant per la legislació autonòmica que actualment ens està regulant com per la tipologia de municipi que tenim i la te sobretot la tipologia d'habitatges que tenim és que en aquest moment la millor eina és l'ordenança municipal que no va dir, no, això no vol dir que evidentment aquestes coses evolucionen i hem d'estar molt, hem molt a sobre, eh, més que res per intentar al màxim conviure aquesta activitat econòmica amb el descans dels veïns. No sé si el company Doñate. Senyor o... Doñate. Bé. Eh, bé, només fer un matís perquè ja s'ha apuntat moltes de les coses però sí que volia reforçar la idea de que s'ha insinuat i s'ha dit per fer-ho explícit que és fruit d'un grup de treball que per tant en aquest cas l unanimitat que ha sortit amb la votació és producte de que és una proposta elaborada prèviament pel conjunt dels regidors i per tant és bo fer-ho visible que a vegades pues, es pot treballar conjuntament i sortir aquest cop segur. Bé ara hem... sí el senyor Raül. Bona nit. Bé, hem, hem participat del grup de treball, sembla que aquesta vegada sí, sí que ha funcionat, per tant, uh, se'ls se ha de, de reconèixer i donar les gràcies per, aquest, uh, per com ha funcionat tot plegat. Estem uh, d'acord amb, amb el resultat de, de l'ordenança. El, el que sí que els volia preguntar, òbviament la, la pregunta no modificarà el, el sentit del vot, Uh, però llegint l'ordenança, en certa manera algú podria pensar uh, que uh, en algun sentit l'administració o l'Ajuntament uh, podria sentir-se empès a intentar fiscalitzar que realment uh, aquestes, uh, aquestes directrius es compleixen. Entenem que, que no és aquest l'objectiu, perquè això suposaria la contractació o, o com a mínim la dedicació de recursos uh, humans de l'Ajuntament a, a aquest efecte, no? a, a destinar un, un tècnic municipal a treballar d'inspector... Uh i com que no, no en tenim, uh, eh, vull dir, entenc que no va per aquí. Eh, però el que sí que els, els volia preguntar, eh, i, si, i si no, i si la resposta és no, eh, instar-los o, o, o fer-los el prec de que, de que sigui així, de pensar en, en algun tipus de, de mesura de comunicació pedagògica eh, per realment eh, assegurar-nos de que, de que quan, quan un HUD entra en funcionament, doncs darrere de la porta principal penja els, els telèfons eh, de contacte i realment eh, penja la, la, la placa o la senyalització d'aquest habitatge. Mm? Senyor Donyate. Bé, sí, eh, justament abans m'ho parlat amb la Junta de Portoves, però també compartir amb el conjunt de veïns eh, l'objecte. Efectivament, l'objecte de la mateixa ordenança ja és més pedagògic, és a dir, que fem més pressuposar que el veí que, o veïna que vulgui fer un HUD complirà amb aquestes normatives, però volem fer explícita que s'atendran les condicions, perquè en el fons també està la imatge no només del seu negoci, sinó del conjunt del municipi. Si fos allò un famer, per dir-ho en plata, eh, estarien donant una imatge que no és bona per al municipi. I per tant, justament l'objectiu de la placa, que es fa identificativa amb un format estandarditzat, així com una sèrie de, de plànols de, forma, de formar, de promoure aquest, podríem dir, turisme, diguem-li familiar, que és segurament, més tritxable que el que podríem tenir cap a aquesta direcció. Per tant, sí que això. I evidentment, de la inspecció, no és tant perquè no tinguem figura, que tenim una figura d'un inspector que podria fer la tasca, sinó que això es pressuposa que correspon a la Generalitat. Per tant, l'objecte nostre tant no és, tornem un altre cop, és orientar el veí que hauria de complir. Recordem que el registre mateix dels HUDs és un registre que és dintre la Generalitat. Per tant, és recordar el veí quines les condicions per en aquest sentit una bona, podríem dir, oferir un bon servei. I a la vegada, el que sí que ens preocupa com a ajuntament és reforçar justament allò que té a veure amb les escombraries i amb la convivència. Un altre cop, reforçar-ho tant a través de la web com de campanyes de quin és un bon propietari d'un cuir. No? Sigui, que efectivament estem en la mateixa línia, que és una que havia sortit en el seu moment al mateix grup de treball de la preocupació, sobretot de la convivència, que és el que es veia més afectat. Gràcies. Algú més vol fer el senyor Oberle? Eh, quizás valdria la senyora regidora de eh, uh, urbanisme explicar la situació actual ja de los uh, pisos on hi ha una comunitat, Don, la situación porque no ha salido en su explicación y creo que... Eh. Bueno, supongo que te refieres a cuando hay una comunidad de vecinos. Esto está regulado por el mismo decreto y la ordenanza recoge lo que dice el decreto, eh, que es que si, la, si una comunidad de vecinos no quiere que haya uno de los pisos, eh, entendiendo que fuera un bloque de pisos, eh, que, que en ningún bloque de pisos haya un hut eh, tiene la potestad, la ley lo dice así, de en sus estatutos aprobar que no hayan a, a viviendas de uso turístico en toda la comunidad vecinal. Eso está recogido en la ordenanza, pero es que el decreto ya lo dice. Eh, en ese sentido, ellos tienen, bueno, pero sí, es, es bueno que el... yo, de hecho, eh, he respondido han venido vecinos a verme con estas consultas y así se lo hemos aclarado pero ha de estar aprobado por estatutos de la comunidad de vecinos y en ese caso el municipio, el ayuntamiento no tiene nada que decir. Sí, ja està. Alguna intervenció més? El sí, senyor Viñals. Se si me corregut ara que abans no ho hem parlat. Um, els Juts que ja estan donats d'alta o sigui, els que ara estàvem en moratòria, un any, bueno, 8 o 9 mesos de moratòria, els que ja estan donat d'alta aquest any pagaran ja la taxa de residus industrial, hotelera, la que hem aprovat, diguéssim, per, el que aprovarem per ordenança? Sí. A veure, tenen sis mesos per posar-se al dia. Llavors, no, com no és una taxa nova que hàgim inventat, la taxa ja existia, doncs evidentment clar que l'hauran de pagar. Alguna intervenció més? Doncs passem a la votació del punt número 11. Vots a favor? Alguna intervenció? Algú en deia més? Altra vegada. Molt bé, gràcies. Passem al punt número 12. Donar compte dels informes de morositat relatius al tercer i quart trimestre de l'exercici 2018. La secretària llegirà per dispositiva, sisplau. plau es proposa per l'adopció dels següents acords. Donar compte de l'informe de tresoreria sobre les obligacions de despesa per les que s'havien escorregut més de 30 dies des de la data de registre sense que s'hagués efectuat el seu pagament a data 30 de, de, de setembre de 2018. Publicar l'informe agregat de la relació de justificants de despesa agrupats pel seu estat de tramitació en el termini de 15 dies. I això, com cada mes, no, és, no, cada dos mesos cada trimestre s'ha de, de fer, no, no es vota, però que actualment eh, quedaven, quan es va presentar això, uns 20.000 euros que ja està tot pagat. O sigui que actualment estem al dia. Bé, ara passem a pregs i preguntes. Ah, no, les mocions. Mocions. Tenim dos mocions d'urgència. Passem primer aquesta. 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 Passem la moció d'urgència de, de Seipro, el que hem fet abans de, de Seipro. Ara passarem la moció d'urgència de la liquidació de la societat municipal de Seipro. La secretaria llegirà, sisplau. Es proposa el ple de l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar la dissolució i liquidació de la societat municipal CIPRO en liquidació aprovada per acord de la Junta General Extraordinària de data 31 de gener de 2019. Segon, acceptar la subrogació a partir de l'1 de febrer de 2019 dels contractes de personal laboral de la societat municipal CIPRO en liquidació relatius als treballadors que s'adjunten a continuació. Tercer, tramitar en aquella data anteriorment esmentada l'alta dels treballadors a la Seguretat Social en concepte de cotització del personal laboral de l'Ajuntament de Cabrils. Quart, acceptar en concepte de quota de liquidació l'haver social resultant de la dissolució i liquidació simultània de la societat municipal CIPROCA, que de conformitat amb el balanç definitiu aprovat per Junta General de la Societat són els següents. Acceptar l'immobilitzat material que figura al quadre annex per import de 2.017,22 euros. Acceptar les següents finques. Finca urbana situada a Cabrils i barri Sagrera inscrita al registre de la propietat número 3 de, de Mataró. Finca urbana situada a Cabrils barri de la Sagrera inscrita també al registre de propietat número 3 de Mataró. La finca urbana situada a Cabrils inscrita al registre de propietat número 3 de Mataró i el baúl que assassina aquests tres immobles és en total de 881.686,83 euros. Acceptar l'adjudicació de la partida que figura a les existències com a Parkinson, Masia i Guapicant per import de 181.558,27 euros. Acceptar l'adjudicació del dret de crèdit per vendes per valor de 601,07 euros. Adjudicar el dret de crèdit a Bandicenda per import de 14.614,23 euros, dels quals... 14.310,69 es tracta d'una devolució d'IVA i la resta 303,54 es tracta d'una devolució de pagaments a compte de l'impost de societats. Acceptar el dret de crèdit amb el soci únic per import de 23.634,99 euros. Acceptar el dret de crèdit per import de 283,98 euros que es tracta d'una fiança pendent de cobrament. Acceptar el dret de crèdit a Hicenda per import de 189,54 euros en concepte de retencions a compte. Acceptar l'import de 31.100 71,38 euros, que és la suma de l'efectiu més el saldo que hi figura a bancs. Cinquè, designar l'alcaldessa presidenta Belina Morales Serra perquè en nom i representació de l'Ajuntament pugui atorgar quants documents públics i privats, fins i tot d'esmena i rectificació, fossin necessaris per a la validesa dels presents acords, així com la seva inscripció al registre mercantil. Sisè, notificar el present acord als treballadors afectats. Setè, publicar el present acord al bolletí oficial de la província als efectes escaients. Gràcies. Primer hem de votar l'urgència. Vots a favor de l'urgència. Ara algú vol fer alguna intervenció? Doncs passarem a votar la moció. Vots a favor? Hi havia una altra moció que presentava el PP. La presenta el PP, la moció? Sí. Vale. Eh, vol llegir la moció i abans votem la urgència o com ho vol fer. Llegeix i llegeixi i després ja votarem la urgència. Tres anys de indiscutible i progressiva degradació de la democràcia en Venezuela i de deterior exponencial de la economía. Con la consabida crisis humanitaria, a consecuencia de la escasez de alimentos básicos y de medicinas, el país se encuentra en una situación límite en la que España, como parte activa de la comunidad internacional, no puede eludir su tradicional liderazgo en la región ni su compromiso con la defensa de la democracia y la libertad en el mundo. El pasado 11 de enero, Nicolás Maduro juró un segundo mandato como presidente de Venezuela, tras la celebración de unas elecciones el 20 de mayo del 18 que carecieron de los mínimos requisitos legales y garantías democráticas y cuyos resultados no fueron reconocidos por gran parte de la comunidad internacional. La Unión Europea, la OEA, así como otras organizaciones internacionales y numerosos gobiernos de la región, coincidieron en valorar dichas elecciones como fraudulentas, puesto que no se garantizó la participación de todos los partidos políticos ni la igualdad de condiciones en la competencia, ni siquiera su conformidad con la legalidad de la propia Constitución venezolana o con las normas internacionales. Tras los comicios fraudulentos en los que no participó la oposición, es la primera vez que un presidente venezolano no es investido en la Asamblea Nacional, como así establece la Constitución venezolana, por porque esta considera que el mandato de Nicolás Maduro es ilegítimo de origen y, por tanto, él es un usurpador del cargo para el periodo 2019-2025. Después de ese juramento fraudulento del 10 de enero, la Asamblea Nacional se reunió y acordó, en aplicación del artículo 233 de la Constitución venezolana, el nombramiento del presidente de la Asamblea como presidente encargado y, como tal, primera autoridad del país. Así, el presidente de la Asamblea Nacional, Juan Gerardo. Guaidó Márquez, el pasado 23 de enero, asumió formalmente las competencias del Ejecutivo Nacional como presidente encargado de Venezuela para lograr la celebración de unas elecciones libres. Cientos de miles de venezolanos acompañaron al presidente Guaidó en su juramento saliendo a las calles en Venezuela y en el mundo entero para apoyar la convocatoria que lanzó el presidente de la Asamblea Nacional y proclamarlo presidente legítimo del país, mientras que reivindicaban la salida de Nicolás Maduro y de su gobierno. La situación de Venezuela es cada día más grave. La falta de medicamentos, el hambre causado por la carencia de alimentos básicos, etcétera, han dejado a la población venezolana ante una crisis humanitaria de excepcional gravedad. A eso se suma la represión violenta ejercida por el régimen de Maduro, que, en jornadas como las del pasado 23 de enero, ha llegado a causar al menos 16 muertos y más de 300 heridos, según la Comisión Interamericana de Derechos Humanos y decenas de heridos y detenidos que vienen a sumarse a los miles de represaliados en los años de dictadura chavista. Los principales países de la región iberoamericana, con la llamativa excepción de México y el previsible seguidismo de Bolivia y Cuba, así como los gobiernos de Estados Unidos y de Canadá, han reconocido al presidente interino Juan Guaidó y han manifestado el apoyo de sus países para ayudar en la tarea de establecer un gobierno de transición en cumplimiento de las obligaciones que marca la Constitución venezolana. Sin embargo, potencias como Rusia o China mantienen su apoyo y reconocimiento a Nicolás Maduro como presidente de Venezuela, ignorando la realidad constitucional venezolana y la gravísima crisis social y humanitaria que acucia al país. Las dudas y tibiezas del gobierno de Pedro Sánchez han complicado a la Unión Europea tomar una posición conjunta en línea con la comunidad internacional mayoritaria y con otros organismos internacionales. Sin duda, la mayoría de los Estados miembros de la Unión Europea hubieran querido llegar más lejos en su posicionamiento, y algunos así lo han hecho, como por ejemplo Francia, y precisamente por el principal rol que España tiene en América Latina, no pueden hacerlo hasta que el Gobierno de España muestre una determinación y compromiso con la libertad y la democracia en Venezuela. España tiene que exigir con firmeza la democracia en Venezuela y tiene que liderar, en el seno de la Unión Europea, el reconocimiento de Juan Guaidó como presidente de Venezuela. El dictador Maduro ha usurpado el poder a costa de la miseria y represión brutal a los venezolanos y debe abandonar de inmediato el gobierno. Por ello, exigimos al gobierno de España, primero, reconocer al presidente de la Asamblea Nacional de Venezuela, el diputado Juan Gerardo Guaidó Márquez, como presidente encargado de la República, tal y como establece la Constitución venezolana en vigor. Segundo, liderar en el seno de la Unión Europea este proceso de apoyo a la transición democrática mediante la conformación de una posición común en ese sentido y el acompañamiento para la celebración de unas elecciones libres y con garantías en el país, de conformidad con su propia legislación constitucional. Tercero, y ya acabo colaborar con los distintos organismos y organizaciones internacionales para paliar la gravísima crisis humanitaria que, como consecuencia de la dictadura, en los últimos años están viviendo los ciudadanos venezolanos y que conlleva la vulneración de los más básicos derechos humanos. Aquí está es la museo que presenta encontrada de, del presidente. bien, gracias al señor Doñate. la palabra. Bé, uh, sí, uh, tot i que ja avanço que el nostre vot serà evidentment no, i explico per què, no perquè no pugui entendre que la situació de la Venezuela en aquest moment sigui complicada, complicada per la població, per l'enrocament de diferents perspectives, però bàsicament perquè està plena d'imprecisions, i vull que quedi clar que no és una cosa que la Carme, sinó que va el Partit Popular i la forma de treballar i de manipular la informació. I la primera, ho remeto, així el públic s'informa una mica, que l'article 228 de la Constitució venezolana diu clarament que només pot ser president aquell que és escollit per votació universal. Per tant, el senyor Guirado és un usurpador. Què és el que diu l'article 138 de la mateixa Constitució eh, venezolana? Per tant, ja de mateix document d'ací sí, és una fal·làcia. També vull assenyalar que les eleccions del maig del 2018, efectivament, eh, Nicolás Maduro va guanyar. Hi ha informes, no parlant de fraude lentes, parlant de certes mancances democràtiques, per part de l'EOA, que era una informació de part, perquè tenien interessos econòmics, dintre que el govern canviés. Sí que vull assenyalar que va ser un problema a l'oposició, que no es va posar d'acord, i va fer una política equivocada d'eleccions, ja que van decidir una part abstenir-se i una altra part presentar-se. Això va suposar que Nicolás Maduro, perdent el poble popular, tragués 6 milions de vots, i els altres 3 representants de l'oposició traguessin junts 2 milions 30.000 mil vots. I que és veritat que hi ha un ordre d'uns 4 milions de vots d'abstenció respecte a edicions anteriors. Però jo sempre m'agrada recordar, com a partit ens agrada recordar, que eh, hi havia 5 milions igualment que no haurien votat en qualsevol dels casos. Jo sempre m'agrada recordar que l'abstenció eh, no pot ser utilitzada com una forma d'entendre, sinó com una forma de rebuig frontal cap a qualsevol opció. Uh, a partir d'aquests fets, um, la, el patiment econòmic, el patiment moral, el patiment o la falta de llibertats, jo sempre vull recordar que a Venezuela ningú l'ha vist fer una instància encara ni una moció a cap partit polític. Ara assenyalo, per l'assassinat sistemàtic de, de llanomamis, pomers, és a dir, els pobles originaris de Venezuela. I això és que m'agradaria que algun dia algú es molesti a assenyalar-lo. Moltes gràcies jo vol, per allà sí, per al·lusions Sí, li voldria dir que és un país on hi ha una dictadura s'estan vulnerant drets i llibertats de presos polítics. Hi ha una, una absència de justícia independent i marca de llibertat dels partits i premsa mentre la població està patint intensament per això. Per això es reclama que es promoguin accions per condemnar la violència a Venezuela i la vulneració dels drets humans a Venezuela i la condemna del règim de Nicolás Maduro. A veure un segon. Eh, jo al·lucino. A veure, que el PP, el Partit Popular, exigessi democràcia a altres països i a casa seva no la posin pràctica, per mi és el colmo. I, apaga el micro, sisplau. Per mi, recordar només que amb els 155 els senyors del PP van derogar un govern legítim de la Generalitat de Catalunya escollit pel poble de Catalunya. O sigui, només vull recordar això, i quan ja he parlat de presos polítics ja és que se m'ha posat els pèls de punta. Aquí també tenim presos polítics i a més a més privats de llibertat i a més a més esperant un judici que ja veurem quan vindrà. O sigui, que el PP demana això, de veritat, per mi és cinisme. Gràcies. Sí, per al·lusions, escolti'm, estem parlant de delinqüents, no de presos polítics. I això Vostè ho decidirà, acaba... I això ho decidirà un jutge en un judici. i el que no es pot fer és dir una mentida moltes vegades per molta gent i cap a ser una veritat. Sí. Perquè és el que s'està jugant. Aleshores deixem que els tribunals decideixin, però no són presos polítics, aquests senyors. Són uns presumpttos delinqüentes perquè han realitzat uns presumptes delictes, però no són presos polítics, per unes ideologies. Estan delinquint perquè estan vulnerant el Codi Penal. Escolti, senyora Torra, de, de veritat, eh? que em digui que em digui que els presos que tenim nosaltres són per presumptes delinqüents, primer he dit delinqüents, recordi-ho, queda gravat, després s'ho ha, ha recordat i ha dit presumptes delinqüents. Penso que és bueno, és que ja és el colmo del cinisme, és que potser ara li diria alguna cosa molt grossa i prefereixo callar-me. Suposo que la majoria de gent que hi ha aquí, la gent que ens està veient, estarà entenent el que està passant avui aquí. És una vergonya. Oh, no. No. El públic no li dona la paraula encara. Gràcies. Presunta pres polític no és el mateix que presunta delinqüent. No és, el mateix, a... Abans a... no és el mateix, un tema és per ideologia política i un altre tema és per un delicte del Codi Penal. Aquests senyors, presumptament, han delinquit perquè han vulnerat un article del Codi Penal. No és per la seva ideologia, per la que estan allà dintre. Vostè abans ha dit, i li recordo, delinqüents no presuntes. Perdón y alcaldesa para asuntos. primer primera copa de inteligencia está grabado o así sea que. Si te se es, es equivoca. Es, es, igual, es igual es igual es igual. Señor Berle. Sí me gustaría volver al tema sobre el asunto en la, en la moción. Um, yo tengo conocidos amigos uh, exiliados de Venezuela um, así que mi un seguimiento de la situación ahí es un poco más, quizás, eh, cercano y frecuente um, que de otros. Um, yo habría votado a, a favor um, de la moción, ya se lo había comunicado, um, sin el párrafo de la tibidez, eh, tibieza o del gobierno actual, que me parece que leyendo el texto no aporta nada y es un grano más en la actual eh, campaña, un grano más de desgaste al nuevo gobierno del de, de nuevo PP. Por lo tanto, mm, comparto en gran medida la sustancia, pero sin esta frase eh, habría votado a favor, pero así desde luego no pudo. No por mi afiliación, sino simplemente porque es... Eh, per mi una falàcia com a persona. Senyor Ber... Ai, senyor Ber... Perdona. Senyor Doñate. Sí, tornar al tema de l'origen. Uh, insinu... Intueixo per respirar el senyor Berle que pressuposa que els altres no tenim coneixement i crec que és una, una presumpció molt, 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 molt greu i molt atrevida, només això. Algú més vol fer una intervenció? Bueno, Esquerra votarà en contra l'urgència perquè pensem que no és el lloc i si passés l'urgència i haguéssim de votar la moció votaríem en contra perquè pensem que un cop d'estat no és la manera de posar un president en un país. Molt bé, parlat això, votem l'urgència. Vots a favor de l'urgència? Molt bé, doncs no cal votar la moció perquè no passa. Aquí, okay. he perdut. He perdut el paper. Sí. Ara passem al punt número 13, donar compte de les resolucions dictades per l'alcaldia i dels acords adoptats per la Junta de Govern Local des de la darrera sessió ordinària. Algú vol fer una intervenció? Doncs pues passem al segon punt, pregs i preguntes. Algun prec o alguna pregunta? Bona nit. Bona um... nit. Primer per la, per la regidora de Turisme i és un tema recurrent en els plens i sí, sí. Uh, ho, tornem, sí, sí. ho tornem a treure sí, sí. per saber si hi si ha alguna actualització al respecte dels panells informatius. Um, primer perquè els que hi han pel centre del poble amb els, amb els noms dels establiments les adreces i el pla no està totalment desactualitzat i després perquè els que hi ha en algunes urbanitzacions a les entrades ja no és que estiguin desactualitzats sinó que ja no són ni tan sols panells. En desinform... no és que ja no informin, sinó que a més a més desinformen i donen una imatge bastant pèssima del poble. Volem saber com està aquest tema. A veure, els que estan per fora del poble, en... ara mateix no sé quins són els que em vols dir. Són els mateixos que hi ha al centre? És que no cre... Ah, val, són diferents. per exemple, el de l'entrada de l'urbanització de, de, de Cantolrà, que està al costat del Sorli, allò ja no és un plànol. Està tot, Sí, sí, està totalment arrencat i fet, i fet malbé. gairebé que per tenir-lo així, quasi que val més no tenir-lo. Ara. Tinc constància que aquests sí que estem pendents de, de treure'ls, de els posar uns nous perquè es volien arreglar i entenc que ja no es, que no es poden ni arreglar. I per lo, pel que refereixes als altres, sí que és cert que hem tingut un petit problema amb el tema del, del planell, no? perquè això es veu que va fer una empresa en el seu temps i en teoria hi havia un CD d'aquests plànols que ens l'haurien d'haver passat i el van estar buscant i no el trobaven, o sigui, vol dir que s'ha de, s ha, s ha de refer de nou tot. Val? I crec que en breu, jo tampoc m'atreveixo a dir-te quan, però sí que és cert que estem pendents i estem a darrere, però els ha donat molta més feina de la que, de que ells pensaven. Per tant, crec que aviat el, els tindrem posats. Eh? Gràcies. I una altra, en aquest cas, eh, també per la regidora de, de Comerç i Turisme o pel regidor de Cultura, eh, la resposta de qualsevol dels dos em serveix. Eh, és en relació a la, a la Fira de Nadal i hi ha una activitat en concret que es va celebrar en aquella fira, que és el, el tió que es va fer aquells dies. Aquí tradicionalment s'ha fet sempre un, un tió popular, aquest any n'hem tingut dos, i és una situació que ha generat confusió eh, i voldríem saber per quin motiu es va decidir fer, fer una altra activitat tan similar i, i com, com va anar. Bé, bueno, eh, el tió que es va fer per la Fira de Nadal era un tió, em sembla que molt diferent del que es va fer a la, a la plaça de la Iglesia, que és el, el tradicional de sempre era un tio amb, animació i ens el van oferir a, dins del, del programa de la Fira de Nadal i el vam trobar interessant i ens va agradar. I la veritat és que va tindre molt, molt d'èxit. Vull dir, estava ple de nens. Vull dir, fins i tot totes tot les cosetes que portaven per... Sí, com ho jo? Bueno, ja m'entens, no? <laughs> pues, es van esgotar, van tenir que comprar més, vull dir, va tindre molt d'èxit. Jo crec que era totalment diferent que l'altre, eh? No, no, no. La finalitat era la mateixa, però aquest era com més tipus d'animació infantil, i anaven pel carrer tocant i, i feien altre tipus d'activitat. Gràcies, només en tot cas deixar de manifest la confusió que vam percebre en, en relació a aquest tema. Gràcies. Algun prec o alguna pregunta més? Senyora Vinyals? Bueno, jo també seré recurrent, senyora Morales. Eh, en el ple de juliol, em sembla, o el de setembre, no ho sé, em va dir que al el novembre els llums del camp de futbol estarien col·locades i al mes de novembre em va dir que els hi faltaven 2.000 o 3.000 euros, que els havien rescabalat de diferents partides, això és textual, de la videoacta, eh, i que ja ho tenien tot, tot el material i tots els diners i tot, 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 i que a principis de desembre es començaven a muntar. La sorpresa és quan a 2 de gener veiem una publicació d'una licitació per la, pel muntatge, amb la qual cosa era impossible que estiguessin muntada a principi de desembre si la licitació surt 2 de gener. Aquesta licitació es va tancar el 16 de gener i aquesta licitació, ara per ara, dues hores abans del ple, en la web de l'Ajuntament, continuava amb la guixeta marcada de en curs. Està tancada, per tant, o tenim empresa i sabem alguna cosa nova, no sé si... És perquè de vegades tinc la sensació que em prenen el pèl o ha quedat deserta la licitació o els nens de futbol han de continuar jugant amb focus antic i el club de futbol rebent notificacions d'alguns àrbitres en alguns partits. Gràcies. Bé, no li prendria mai el pèl de no en Guar, però eh, la, la ha quedat de cert ha quedat desert, hem fet la, la, el concurs i ha quedat desert. Llavors estem parlant ara amb l'enginyer a veure com ho podem fer d'alguna manera perquè tornar a fer un concurs perquè torni cada desert se'ns en torna a amb el temps. A veure com es podria arreglar, com es podria fer. Estem mirant de solucionar el tema. I els nens del camp de futbol, Eh, jo crec que tenen la llum que, que necessiten. El que passa és que amb els LEDs es millorarà, però si fins ara no s'ha suspès cap partit i no hi ha hagut cap notificació de cap àrbit perquè no hi hagi prou llum, suposo que ara tampoc no hi serà. Ara, que amb els LEDs es modificarà, amb es millorarà, és evident, però la veritat és que estem, estem treballant amb això. Vull dir, en l'administració no, tot, no tot surt com a molt li agradaria, eh, i més tant com avui en dia s'han posat les coses que estan molt rígides a moltíssimes coses que han baixat eh, la quantitat per la que pots fer una manera una mena de licitació o una altra vull dir que el que abans es podia fer amb més facilitat ara es costa molt més de fer i si a més a més quan fas una licitació et queda deserta perquè no es presenta ningú doncs encara et complica més el tema però estem parlant, estem, parlant estem treballant no li puc dir una data perquè no ho sé a mi m'agradaria més que vostè que estiguessin posades per raons òbvies. Jo entenc que l'administració és lenta i realment quan entres a l'Ajuntament ho veus que és lenta però el que no és de rebut penso jo vostè diu que no em pren el pèl. Vull pensar que no em pren el pèl però no és de rebut que vostè el 30 de novembre em digui a principis de desembre estarà i que surti una licitació a dos de gener senyora Morales i podem saber per què ha quedat deserta per algun motiu en concret perquè potser el, no hi ha cap empresa interessada perquè les bombetes leds aquestes estan fa un any i mig en, el, en la nau. No, això no té res a veure. El problema és perquè eh, el projecte que es va fer en el seu moment era del 2017, a finals del 2017, i ara els preus han variat. Nosaltres vam sortir amb el preu del 2017, del que teníem en el projecte. I ara els preus han ser variats ha quedat deserta per falta o sigui, per, per preu mm, sota de, de lo que es tenia caminat. Mm, llavors ara estem estudiant com ho fem, perquè si anem al preu actual d'ara, tornem a trobar que ens, a ens torna a faltar diners. Per això li dic que és, és, no és tan fàcil, és complicat. Un altre tema. Um, hi ha hagut un cert rebombori aquesta setmana a, a les xarxes, suposo que ho hem vist, igual que ho hem vist tots, sobre la publicació d'admesos i exclosos de la llista de la borsa del CEM. Um, em sembla que la borsa s'havia de publicar sobre el 21, 22, 23 de, de desembre. La borsa es va publicar abans d'ahir, curiosament després de tot aquest rememòria de Facebook, eh, voldria saber com es pot demorar tant una... Doncs es pot demorar, primera, no hi ha data límit per publicar una borsa. Vale? Per publicar admesos i esclosos no hi ha data límit. O sigui, quan està mirat, quan té eh, els tècnics el temps suficient, perquè no tenen la borsa només, tenen moltíssimes altres coses de mirar els mesos i els closos, llavors es publica. Aquí sí que comença una data límit. Aquí hi ha un cop publicat la data límit, per la gent que es vulgui presentar té un temps o per fer al·legacions perquè hagi quedat esclos que no estigui d'acord. Aquí sí que hi ha una data límit. Abans es pot trigar el que calgui per, per publicar. Sí, perquè és veritat, no necessites una data exacta. No necessites una data exacta per a la publicació. Eh, han, han hagut moltes feines, que sempre estic dient el mateix, però és que és veritat, és veritat, hi ha molta feina, hi ha molta gent que està molt carregada i no ha pogut eh, sortir abans eh, la llista. Casualitat, casualitat, de que aquest, eh, aquesta, el que està sortint a les xarxes hagués sortit i després ha sortit la llista. Però, que clar, com que les xarxes no paren de sortir coses, aquí continuem treballant i quan estem treballant diu ah, perquè jo ja ho vaig dir. No, no és això. Aquí treballem, treballem el ritme que pot treballar el nombre de gent que tenim perquè necessitaríem molta més gent, però com vostè sap, no podem agafar més gent fixes a la casa. Per tant, anem fent com podem, fent borses per cobrir els, els, els auxiliars administratius, eh, per cobrir mm, gent del CEM, fem borses per tot. I això porta també una feina. Rebre els currículums, mirar els currículums, mirar el que els hi falta, qui estan admesos, qui no estan admesos, i tot això porta un, una, un seguit de feina cap als motius que sigui. I no vull disculpar ningú. O sigui, no vull disculpar exactament a ningú de, de la gent que està treballant a la casa, perquè a vegades penso que també es podrien fer més coses, però la veritat és que hi ha un munt de feina molt elevat i anem com anem. Em diu que no hi ha terminis per una borsa, però penjat a la web, eh, la web municipal, eh, en, el, en, el, en les bases d'aquesta borsa ho posa que hi ha 30 dies a partir de la, del termini de finalització d'entrega de documentació. Per això jo parlo del 21 o 22 de desembre, perquè vaig treure els meus càlculs a partir del 20 poc de novembre que es tancava la borsa. Sí, no les bases estaria, però em refereixo que per llei no hi ha una, una, un temps límit per poder-ho fer. Si no es pot fer, es, es fa amb més o menys el, el temps que es tindria que, que publicar. Però si no s'ha pogut publicar, ja sigui també per malaltia d'alguna persona o per malaltia d'algun familiar, perquè no ha pogut estar tots els dies de la feina, a més a més, eh, no sé si vostè sap, a més a més, que el mes de gener, precisament, és un dels mesos aquests que pràcticament segons com en l'administració queden quasi inhàbils perquè molta gent està agafant tots els dies assumptes propis que li queden. I com que ho tenen per conveni, tenen dret a agafar els dies assumptes propis. I la feina es va quedant allà. I funciona d'aquesta manera. I no es pot fer una altra cosa. I llavors, quan l'han tingut de feta, és quan s'ha penjat. L'ordre de, posar la, de fer la borsa és política, no tècnica. I no es pot calcular si hi ha un, si hi ha un cúmul de feina perquè clar, sembla que aquí la feina, la culpa la tenen els treballadors, els treballadors no tenen culpa de res, els treballadors, i jo penso que són bons treballadors i que treballen i fan la seva feina. Llavors, um, és el polític el que dona l'ordre de posar la borsa en marxa. Clar, el polític dona l'ordre de posar la borsa en marxa i el treballador la fa quan té altres coses més urgents que ja les ha solucionat. I funciona així és que hi ha altres coses també molts més urgents o sigui nosaltres voldríem que tot se solucionés al mateix moment i s'ha d'anar una cosa darrere de l'altra i quan s'han acabat de fer unes coses i torno a repetir no hi ha baixes eh, no hi ha dies d'assumptes propis i tot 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 el que va seguint amb tot això es posen a fer la borsa. Escolti mm, és que és així i no es pot fer d'una altra manera no es pot fer d'una altra manera. I un altre tema hem Tenim a les mans l'auditoria interna que han fet de la Regidoria de Cultura i Festes. La primera pregunta sobre l'auditoria és, el primer que hi ha és el pressupost de l'auditoria, hi ha tres pressupostos, vostès trien un, però quan obres l'auditoria, en el principi de l'auditoria es marquen uns objectius, que eren set o vuit o nou objectius, i automàticament es redueixen a tres o quatre perquè per diferents causes no poden investigar més. Això ha significat una disminució del preu de l'auditoria o hem pagat el mateix preu original? Em sembla que s'ha pagat el mateix, perquè el temps han estat exactament igual. El que passa és que haguéssim fet molta més cosa. El temps era X temps per presentar l'auditoria i treballar sobre l'auditoria. El que passa és que quan ells van començar o tenien que començar a fer l'auditoria, el tècnic que tenia que facilitar tota la pebrassa de l'auditoria es va posar de baixa i actualment encara està de baixa. Per tant, en allà expliquen que no han pogut fer l'auditoria com es tenia que haver fet, eh, amb resultats no vol dir que la feina no l'hagin fet perquè han estat demanant a altres departaments una sèrie de documentació. Eh, no l'han pogut fer com ells creien que tenia que fer-se per, perquè el tècnic està de baixa. Aquesta potser li faig al regidor de cultura. Mm, ens ha sorprès eh, parlant només del MusiCAP, el MusiCAP té una part de, o sigui una part de, del, del pressupost a la partida de cultura correcte, una part del pressupost a la de la partida de festes, correcte, però llavors hi ha una imputació al museu-arxiu que no l'acabem d'entendre i després hi ha una altra imputació que posa, no sé si és despeses vàries, no m'ho faci buscar, despeses vàries, una cosa així, que entre el museu i aquestes despeses vàries són uns 6.000 euros, que és poquet amb el que costa el música, però que ens estranya aquestes dues imputacions. Ens pot donar alguna explicació? Vale, bona nit. Molt bé. Vale, jo, abans que contestar a aquest tema econòmic concretament, que si volia dir que eh, des de l'àrea de cultura i festes, doncs com ja sabem tots, però bé, poder la gent val la pena recordar, nosaltres gestionem el 4% del pressupost municipal, vale? si no som l'àrea que més diners eh, gestionem de, de l'Ajuntament, tenim el 4%. I el que sí que és veritat és que, és que fem moltes coses diverses. Eh? O sigui, això sí que és veritat, que gestionem dos festes majors amb tot el que representa això, els cicles de concerts de música a la fàbrica, cicles de cinema, de teatre, fem el festival de música, eh, després fem eh, totes les festes tradicionals, el Nadal, Carnestoltes, o sigui, és un àrea que no, no toca molt diners comparativament amb altres, però sí que és veritat que fa moltes coses, no? I per tant, eh, es va creure des del govern eh, doncs bé fer una auditoria operativa. operativa. Eh? No, aquesta auditoria no taca, tocava temes econòmics, sinó temes operatius. Val? I perquè això és important entendre-ho, perquè des del punt de vista econòmic, l'Ajuntament, a través de la intervenció, a través de... Ja, ja, ja fa l'auditoria constant, diríem, de que, de que el tema econòmic funcioni com ha de funcionar i, per tant, aquí no hi havia cap, eh, uh, cap reauditar, diríem. Val? El que volíem, o el que es volia, des de, quan es va fer la proposta des de la part del govern d'auditar això, el que es pretenia era millorar o veure si alguns procediments, alguns procediments operatius es podien millorar. Vale? I, aquí, I aquí és on jo crec que val la pena... Eh, jo, jo, com a responsable d'aquesta àrea, no? entenc que el resultat d'aquesta eh, auditoria operativa doncs, eh, concretament es fixa en dos temes concrets eh, que, que cal millorar, que no es feien correctament, estem d'acord, que era un, la manera de com accedir a la fàbrica per aquests segles de, de música i després un tema concret, el, les, el menjar que servia al Festival de Música, d'aquesta vinculació no, no estava ben lligada. Eh? Això, doncs bé, per això s'ha fet aquesta auditoria, eh? per veure com es millorava això. I això la secretària, aquí pot donar testimoni, que per exemple el dia 4 de febrer a la Junta de Govern, si és possible, ja anirà aquest conveni que lligarà i regularà la manera de cedir l'espai a la fàbrica per poder seguir fent aquests concerts de, Uh, per tant, jo crec que l'objectiu que, que tenia l'auditoria, la, la que era un objectiu operatiu, no econòmic, eh? eh, uh, doncs bé, s'ha complert amb la, amb la, amb la amb la deficiència de que si el tècnic no hi era, doncs clar, era més complicat tot, però així tot el tant l'informe que es deriva del propi interventor com la pròpia auditoria, jo crec que deixa bastant bé la gestió que es fa des del punt de vista operatiu, fa les mencions que cal i per això les estem modificant. Eh, I concretament aquestes partides que vostè en refereix de 6.000 euros, jo en aquest moment no sé dir-li, ja miraré què exactament, però sí que ja repeteixo, des del punt de vista econòmic no es va fer cap auditoria perquè ja el propi Ajuntament garanteix a través dels serveis econòmics i del seu responsable eh, doncs que el tema econòmic es, va, es fa de la manera dient sempre. Eh? eh que una partida concreta va anar al museu, no sé, en aquest moment dir-li què era i el per què va anar al museu. Eh? en uh, tot cas, al museu, a vegades han fet coses vinculades al musicap, al festival de música, i podria ser ja que alguna activitat del museu, ara en aquest moment, no li sé dir el què. Uh, però jo penso que la, la, la contesta referida a tot el que és el tema de l'auditoria, uh, bé, jo això és el que volia dir-li. Eh? Molt bé. Gràcies. Alguna pregunta més? Algun prec més? No sé si necessita. Senyora Martorell Bé Bona nit um, li volia fer unes preguntes al senyor regidor que no hi és però bueno, per extensió als altres regidors que estiguin implicats vaig entrar a una instància demanant dades de diverses coses i bueno, no me l'han contestat així que ho, ho exposo aquí. Per una banda havia demanat um, dades econòmiques de les despeses de uh, la Fira de Nadal de l'encesa de llums, de la festa de cap d'any i de la cavalcada. Llavors, si algun dels regidors implicats en aquestes àrees em pot contestar i si no, doncs el senyor Pérez quan torni. Bé, jo et puc contestar de les meves regidories. No sé si vols el total o vols... Sí? sí. si vols et passo el... Sí. Vale, de la nit de comerç, 3.100 euros i de la Fira de Nadal, Nadal 7.919 en 15. És possible que s'atona el full, on està tot totes les factures. Vale. Molt bé. Bon, jo aprofito, aprofito per saludar el company Pérez, que sabeu que està de baixa. No ho dic perquè m'ha dit que ens està mirant per la internet. Ah, no, bàsicament, a saludar-lo. Ah, eh? Molt sí, saludar. oh, bé, sí senyor. Espera que ràpidament es digui millor. Eh? Doncs bé, escolta, eh, totes les despeses de Nadal, eh, que jo després d'això t'ho lliuraré, val? Eh? eh? doncs si voleu, eh, a Nadal comencem pels pessebres. Eh? Sabeu que tota la fira i l'exposició de pessebres, amb tot el material de muntatge de pessebres, amb tota la cantada de Nadales, amb la vigilància que s'ha de contractar, amb els turrons que fem allà, tot plegat, això eh, puja 2.450 euros. Eh? Després fem el tió, el tió diríem original, eh? Eh, que fem la, els carmels i l'animació, això puja 1.132 euros aquest any vam fer una modificació amb el Tió, vam canviar de data, abans de la tarda de vespre, aquest any vam fer la prova de matí i bueno, crec que va anar, va anar, bastant bé, eh? Podeu, ho repetirem. Va? Després tenim el Bon Nadal Escolar, que això és un tema que, no, que paga la, la regió d'educació, però sí que la gestionem diguem, des de cultura, vull dir, gestionem que triem, triem quin tipus d'activitat es fa pels nens, no? Aquí es van fer cinc activitats diferents i van pujar 4.500 euros. Uh, després, tot el tema de Cap d'Any. El tema de Cap d'Any hi havia uh, l'animació a la plaça de l'Església, tota la il·luminació a la plaça de l'Església, els focs artificials que van haver-hi i després tota la festa posterior a, a, la, a la pròpia fàbrica. Tot això va costar 9.700 euros. I després tota la cabalgata Reis que és complexa que tema de la cavalgata perquè hi participa molta gent i s'ha de coordinar tot molt. Van des dels contes que regalen els nens, l'animació de la cabalgata, els transports dels carruatges i cavalls, els propis cavalls i carruatges, els carmels, els confetis, a la màquina, en fi, tot, tot el que és això, això ha pujat 12.200 euros. Eh, uh, o sigui que si sumem tota la festa de Nadal sencera, doncs va costar 30.000 euros. No? Eh, uh, però això ja et dic, això t'ho donaré ara, eh? no cal. Eh? Vale. Sí, aquí hi ha un mica de detall també. Molt bé. Vols dar No, sí. <laughs> Uh, sí, um, entenc que com que ho ha dit tot tan detalladet vol dir que està tot aquí, és a dir, ho dic perquè tant en el cas de d'Arancesa de Llums com en el cas de Cap d'Any, um, no sé si és ja perquè jo, hi ha una part de la meva vida que està involucrada en això, però va sorprendre molt la quantitat de focs artificials que hi ha hagut aquest Nadal i va ser un comentari general i m'agradaria saber una mica el canvi que és degut de, que fos molt més gran que en anys anteriors. Bé, jo et diré que per la meva part, de la nit de comerç, sí que és cert que cada any portem uns anys, ja bastants anys, fent sempre el mateix. Llavors arriba un moment que el comerç també deia «Ostres, com podem fer perquè la gent continuï venint el dia de l'encesa de llums a que baixi al poble?» no? I és una manera també de fer promoció per a ells. Vull dir, I havíem de buscar alguna manera de, de buscar alguna cosa perquè cridés l'atenció i que això continués, passant, no? que cada, cada vegada que fem l'encesa de llums doncs pues que vingués tota la gent que ve, no? que és molta. I vam pensar en fer lo dels focs artificials. i Simplement per això. No tio. Vale. Doncs va sorprendre, però va agradar o no, per això? Sí? Home, dir, van, ser, van ser, xulos, eh? No, sí, no, home. Escolta una cosa, a veure, en el cas nostre, el diables, tradicionalment, eh, la colla de diables, doncs feia, s'ocupava de la pirotècnia de cap d'any. Eh? I era la pirotècnia, diríem, la que podien fer els diables, que ens anava molt bé i era, i era estupenda i, i ens agradaven a tots. No? Aquest any els diables no van poder participar, no van poder ajudar-nos a la festa de cap d'any. I això lligat a que pressupostàriament a, a la, partida de festes doncs, eh, eh teníem eh, suficients diners, l'any 2018 parlo, eh? O I sabeu que si un pressupost acaba i no l'exhaureixes, doncs aquests diners no, no és que els acumules, eh? sinó que no hi són. Llavors, hem, bueno, va coincidir això. Si, si els diables véssin pogut participar... No, no, és clar, és que aquí... Eh? Perdona? No, no, aquí és part. Eh? Perquè és una mica estrany el que està debatent aquí. El que està debatent? No sé. No, no. Jo no estic debatent res, estic explicant no, no, no. perquè no. fent fet focs artificials grans, no? no? Només estic explicant això. O sigui, segurament si el, si el diable l'havessin vinculat com cada any, no sé si o sí, perquè quan teníem una partida suficient de diners, ens sobraven diners pressupostàriament, doncs eh, i al final vam pensar, doncs, ja que tenim diners, eh, doncs aprofitem-lo de fer un bon, un bon cap d'any, no? Això era bàsicament. Què? Algun prec o alguna pregunta més? Sí. Val. Um, la següent pregunta és pel senyor Doñate. Ah, per supostos participatius. Eh, hem vist un tuit i una notícia a la pàgina web. En el tuit eh, parlaven de que s'havien comprat uns armaris nous amb diners d'un pressupost participatiu que no posa de quin any. M'agradaria preguntar a veure si sap de quin any era. I el link d'aquest tuit portava una notícia on no es parla, o oh, jo no ho he sabut veure, dels armaris, però sí que es parla de unes taules de ping-pong que també venen d'uns pressupostos participatius que s'explica allà, que tot i no ser proposta guanyadora, la regidoria ha decidit fer servir per aquest fi de les taules. I per altra banda, i aprofito que ja ho estic dient sobre aquest tema, hem vist també que posa que en el 2000, els del 2018 estan en marxa, felicitar-los també per això, i que el 2017 el tema de la replantació de la Riera també he vist que posa que a partir de la primavera Um, començaria com vam estar parlant en algun ple anterior i finalment que veig que el 2019 també diu que properament no sé si tenen alguna aproximació de dates. Gràcies. Eh, bé uh, bueno, no ve a tema és, és prèvia la resposta però és que a mi em fa sentir una mica incòmoda. A vegades quan es barregen interessos particulars encara que siguin de veïns perquè tots anem al cor a moltes totes coses i llavors a mi em fa una mica incòmode volia dir-ho en molt alta perquè em fa una mica incòmode eh? és a dir que s'hagin preguntes des de la posició del regidor en termes que a són preguntes que poden tenir una afectació personal en un altre àmbit de la pròpia esfera no ho volia dir perquè clar és estàvem parlant coses molt estranyes i no no, no ho acabava de veure. Eh? Vista això amb el tema dels propostos participatius eh? sí amb, no, amb, amb el concepte del de, que entenc la notícia ara no recordo la notícia perquè l'ha fet des de l'àrea de comunicació la, la, la persona la periodista no es deia exactament que s'havia fet amb la partida de pressupostos participatius, sinó que eren idees que havien proposat els veïns i que amb restes de partides de la pròpia regidoria s'havien reincorporat aquella, aquelles propostes. Ho senyalo perquè si no podia semblar que s'estaven destinant diners d'un pressupost votat... No, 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 no és el que posa. idees que s'han proposat amb pressupostos participatius, no és el que explicar la persona, per això faig el matís, sinó que idees que s'havien proposat que no havien guanyat però que eren bones, igual que es va fer la parada de bus fa un any i mig. És a dir, són idees que, que hi ha restes de partida i diu, doncs, potser es pot destinar això, recuperar idees. En el cas de les taules de 20 punts, són les taules que fa dos anys van destruir, eh, es van destruir o es van trencar eh, en base a que eren les de Can Batalló. Per tant, feia temps que s'havien reclamat i una de les, unes diverses persones van proposar aquesta proposta en uns pressupostos i no va sortir guanyadora. I bueno, no s'havien reposat. Per tant, amb una resta de partida abans de tancar l'any, es va decidir reposar. Uh, la de la Riera, efectivament, ja la vam parlar, es va fer una primera tongada, que malauradament ha quedat una mica afectada amb les pluies darreres, bueno, les darreres dels últims mesos, i, i, bueno, i es va fer una partida, es, es tornarà a fer una, una segona part de la partida, dels 5.000 euros al total, per replantar, i es farà en primavera. Tenim el pressupost i tot ja de l'empresa conformada, tornarà a fer el plantament de l'Ox i alguna altra planta. Uh, després, dels de, armaris dels, dels, podríem dir, els armaris aquests del poliesportiu, és la mateixa lògica, el 2000, si ja no m'equivoco, parlo de memòria, diria que el 2017 va ser una de les propostes presentades que no va sortir guanyadora. Eh, hi havia una resta, és una reivindicació cíclica, podríem dir per part de les entitats que fan ús esportiu, i no només una reclamació, sinó que hi havia una constància de que en aquell equipament, del que també d'alguna manera presto des de la meva àrea certa atenció, ja que és una part que utilitzava les entitats, eh, veiem que hi havia un risc, hi havia armaris en mal estat, i aquests armaris en mal estat podien suposar un risc no només per a les entitats, sinó per a l'altra gent que veia, entre elles l'escola i l'institut i per tant es va decidir harmonitzar amb una altra resta de partida, harmonitzar podríem dir aquests armaris. I respecte als pressupostos d'enguany, el dimarts, si no hi ha vaga, si no hi ha vaga el dimarts, es farà, la, començarà la primera dinàmica amb els centres escolars, sisè i primer de l'institut. Eh, I si no hi ha vaga i no altera el calendari previst, aquest, durant aquesta setmana i començaments de la següent faria tota la dinàmica com sempre, els pressupostos expressats i per tant a, a mitjans de la setmana que ve, si tot ha anat bé, sabrem el resultat del que han votat un altra cop els nois i noies de 6, 6 i primer. I després els dels adults, en principi, si tot va bé, seguint el ritme que ja es va proposar i vam parlar l'any passat amb el, amb el, regió, el senyor Biúdez, eh, si tot va bé, seria posar pues, a partir segurament de finals de febrer, si no s'altera tot l'altre, a començaments de març, que s'engegaria l'altre procés. El que estem intentant és recuperar, podríem dir, la naturalitat, sobretot per, de cara a l'execució de les propostes, que és el que ja fa un moment el 2018, que estan breus, no? S estan fent part i intentem que respongui a l'any natural, amb la partida, que hi ha temps d'implementar el mateix any, que fins ara no s'ha aconseguit massa bé, eh? hi ha diverses penjades i algunes estan retocant, però bueno, no sé si respon tot o... Gràcies. Um, val. En el tuit que li comentava posa explícitament pressupostos participatius, que és el tema de, de l'armari, i si entren en el link posa que el tema de les taules de ping-pong també ve d'això, o sigui, ho posa aquí. Llavors és un problema de que potser el que s'ha comunicat no és exacte el que ha passat en realitat. Vull dir, si és així, mirem-nos-ho perquè la notícia està penjada i és el que jo he llegit, per això li he fet la pregunta. No ho he tret d'un altre lloc que no sigui de la web. I sobre el primer que ha comentat, que no era sobre la pregunta, eh, he parlat amb el senyor Badia perquè el senyor Manel Pérez no hi era i jo he preguntat en conjunt i he preguntat específicament sobre els castells de foc, no perquè jo sigui diable, que això és indiferent, simplement la relació amb el Xavier i jo està vinculada amb això, però això és extra del ple. Uh, simplement ho he preguntat perquè en el poble es va comentar que havia hagut més focs i era una cosa que es va veure, vull dir, no anava més enllà, i si li ha molestat doncs ho sento molt, però jo he preguntat com millor he pogut. No, no, no he dit que molestés, que em feia sentir com a mi personalment per una qüestió d'higiene, no, no en respecte a vostè o a altres entitats, sinó que crec que les entitats han d'estar el més protegides i això saben que és una... Un, sí, sí, no, no, per això, no, per això, dic, això dic, que és una situació a mi d'incomoditat que es parlés, d'aquesta manera dit, però a mi he comoditat, incomoditat, no molèstia, no m'ofengués, sinó incomoditat. I, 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 torno a preguntar perquè, si no, ho faré, parlarem amb la persona, evidentment, però posa partida de pressupostos participatius o posa pressupostos participatius? És que és el que jo volia distingir que no estem utilitzant una partida econòmica per un altre element del que es correspon, que és el que volia deixar clar que no està passant. S'entengui, eh? Vale, però no posa partida. No, no, vull dir perquè demà... Bé, bueno, ja estem, no?, d'aquest tema. Continuem? Home, però és que estem fent aquí un diàleg i no, no toca el diàleg, toca o sigui, pregunta concreta, contestar concreta... m'ho ha preguntat, concreta, conc ha preguntat concreta, ja... li contesto. Partida, petites partides dels pressupostos, és el que posa. Gràcies. Pues así es correcta. Vale. ¿Algo mismo, Alfredo, algún preco? ¿Alguna pregunta? Al señor Berler. Vale. Eh, yo quería preguntar y, y un ruego sobre la situación de seguridad, especialmente los, eh, los robos de, de, de casa. ¿no? Antes eh, pensaba... Ponerlo en contexto con el presupuesto reciente millonario para la nueva instalación de la policía en, en, en El Mas María. Ahora escucho aquí um, el uso uh, de una partida que estaba libre uh, en, en, septiembre, en diciembre um, para poner uh, fuegos artificiales. Y me gustaría ponerlo en el contexto pues de una prevención de lo que se puede hacer aquí en el, en el municipio sin uh, recurrir a la situación de los mozos que tienen sus propios uh, problemas de falta de plantilla, etcétera, etcétera. ¿no? Y creo que um, las cámaras y en concreto la posición de las cámaras donde están instaladas, pues merecen ser analizadas um, en eh, contexto con, con eh, los, los lugares concretos donde ocurren los, eh, los robos. ¿no? Eso por un lado. Y luego, um, eh, y creo que eso es material eh, que existe y aquí en todo caso eh, hay despesas de, de reinstalación, etc. Y sobre todo... En con, también en consulta y, y digamos, consulta activa con los vecinos afectados, ¿no? porque son ellos eh, los primeros que saben dónde entran y, y muchos, eh, en muchas organizaciones pues, se han montado, y ya lo podemos eh, leer en, en artículos en la vanguardia, no solo en Cabril, sino en toda la Maresma, pues, eh, siempre con WhatsApp, etcétera, etcétera. ¿no? Y creo que desde el Ayuntamiento eso es una de las preocupaciones actuales y no creo que sea buena eh, esta preocupación actual. Y, y por eso ruego, por un lado, eh, revisar y analizar la posición de las, de las cámaras actuales y si hace falta, pues poner adicionales eh, para cubrir la, los, los flecos o las áreas eh, no cubiertas o las entradas actualmente no cubiertas y especialmente en referencia pues antes a las patiras que asignamos millonarias a almas maría o pequeñas como como aquí. Vale, gracias. Bien, señor, Oberle, ¿Tanón? las cámaras. Las cámaras son lectores de matrículas. Ok, eh, es, es decir, la cámara sirve para cuando entra en una organización o entra en el municipio de Cabrils un coche sustraído, automáticamente sale el aviso si es que los Mossos han enviado el aviso a las policías locales de que el coche está sustraído. Por tanto, la cámara sirve más bien para la investigación de los Mossos que no para evitar los propios robatorios, robos, los propios robos. Eh, eh, supongo que usted sabrá que el inspector de policía está periódicamente haciendo eh, reuniones con diferentes urbanizaciones. Se ha reunido con Muncabre, se ha reunido con San Cris, se ha reunido con con, con la Llovera, se ha reunido con cambargay es, es decir, se está reuniendo con la con los habitantes de estas urbanizaciones y a partir de este momento se están haciendo diferentes cosas de mano de la misma policía con los vecinos, como los grupos del WhatsApp, como los letreros que hay. Puestos, en, me parece que están en la Llovera y no sé si en algún sitio más, eh, que se ha hecho a través de la policía en, en comunión con los vecinos del municipio. Y despre, después, eh, decirle otra cosa, que la partida presupuestaria de este año de seguridad se ha aumentado en 80.000 euros. Se ha aumentado en 80.000 euros que van todas a, a aumentar personal de policía en el ayuntamiento de Cabriles, pero que tampoco no es la solución. O sea, a mí me gusta decir las cosas claras. Podríamos tener 50 policías y continuarían habiendo robos. Los Mossos están a precario, les falta gente. Eh, un ayuntamiento, por ejemplo, como el nuestro, tampoco no puede tener un excesivo número de policías porque es un, un dispendio terrible. Pero bueno, vamos a aumentar a, a 20 policías, que ahora tenemos 17 exactamente, cuando están todos, porque si no vacaciones, bajas y siempre no está la plantilla de 17 policías. El problema viene mucho más allá. El problema, que es una cosa que nosotros, eh, nuestro partido lo tiene muy presente y vamos a trabajar en ello, son las leyes y la tardanza que hay por parte de la justicia de hacer los juicios. Eh, un juicio, una persona la detienen porque ha robado, la han cogido con las manos en la masa, los mossos de escuadra lo envían al juez. A las 48 horas está en la calle esperando data de, fecha de juicio. Esta persona, si no es de aquí del país, se va a su país y luego ya el juicio ya no existe. Y vuelven otros de su propio país para continuar aquí haciendo lo que están haciendo. O sea, por mucha gente que pongamos, le voy a poner un ejemplo, le voy a poner un ejemplo. Eh, en diciembre, me parece que fue antes del puente del 6 eh, y el 8, más o menos, eh, hubo toda una macro operación de Mossos de Escuadra y todas las policías locales de todos los municipios afectados y robaron. Es decir, habían los arros en la parte de Cabrera. Cabrera pertenece a Mataró, a la BPP de Mataró. Pero estaban en la parte de Cabrera los arros puestos. La policía de Cabrera también participó. Aquí teníamos cuatro coches patrulla, uno camuflado, uno que es cedido por los Mossos de hace mucho tiempo, pero lo hemos logotipado con el, con el logotipo del municipio de Cabrils y los dos de la policía. Toda la policía aquel día ninguno tuvo fiesta, ninguno tuvo nada estaban aquí todos trabajando en Vilasar de Edad lo mismo, en Vilasar de Mar lo mismo y luego había en otro pueblo que ahora no, no me acuerdo qué nombre es, otra furgoneta de arroz aparte de esto, habían furgonetas de Mossos coches de Mossos, coches camuflados de Mossos el helicóptero y robaron por tanto, vuelvo a repetir no es la cantidad de policías que tengas ni las cámaras que puedas tener porque son lectores de matrículas repito y ahora como ya saben que las cámaras leen las matrículas, pues muchos aparecen en taxi o en transporte público. Luego se esconden por las montañas y con una de, con un poco de suerte el helicóptero los puede ver, pero si no ni eso y ahora hemos tenido casi 15 días seguidos el helicóptero aquí dando vueltas. Eh, el problema son las leyes lo que no puede ser que se tarde tanto en poder celebrar un juicio, tanto. Y luego, que cuando una persona ha reincidido varias veces, tendría que estar en la prisión. Lo que no puede ser es que a las 48 horas estén en la calle y estén delinquiendo otra vez. Porque tanto los Mossos como las policías de todos los pueblos de Cataluña se están jugando la vida. Cada vez que van a, a detener a una persona, no saben cómo les puede responder. Se están jugando la vida para que luego, 48 horas después, esta persona esté en la calle y pueda volver a delinquir. Me parece que ya le he podido explicar. Más o menos lo que usted estaba expresando. Sí. ¿Sí? ¿Sí? Vale. Eh, digamos, no, no he preguntado ni, ni he pedido intervención en las leyes, porque eso evidentemente desde aquí no podemos hacerlo, ni tampoco en los efectivos de las de la policía de los mosos de la escuadra ni he pedido eh, nuevas plazas de policía aquí um, he hablado del número en primer lugar de la posición y en segundo lugar quizás del número de las cámaras sabiendo que sirven para identificar matrículas y con esto y una eh, un análisis informatizado de las matrículas, no solo de aquí, sino de otros municipios, pues poco a poco, y así han empezado todas las investigaciones de bandas, de, de robos, um, identificar patrones, etcétera, etcétera, y ir hacia la estructura y no aquellos que, que, que llegan aquí. Todo eso soy perfectamente consciente. Pero si aquí no nos negamos de facilitar la labor eh, de investigación con una eh, captura digamos, más amplia de datos, en este caso de matrículas, pues eh, es lo que podemos hacer desde aquí, ¿eh? pues entonces no estamos, en mi opinión, aportando nuestra parte a la solución de un problema que efectivamente va más allá de nuestro eh, ayuntamiento o municipio de Kavils, no Va a, a nivel eh, generalidad y a, a nivel eh, estatal. Pero de aquí yo solo pido que hagamos, intentemos hacer mejor aquello donde podemos decidir influenciar. Gracias. Por eso yo le he dado la explicación de lo que se está invirtiendo en seguridad y le he dado la explicación de que las cámaras sirven para la investigación, por eso tenemos las que tenemos, pero que actualmente las personas que vienen a robar no vienen con coches sustraídos, porque ya casi todos los pueblos tienen estas cámaras, vienen con taxi o con transporte público. Y claro, los taxis, bueno, podremos parar todos los taxis que entren en el pueblo cuando venga un autobús, parar y mirar la gente que va adentro a ver si eh, hay algún, algún anuncio de busca y captura. Ah, Sí. Es lo que están haciendo algunos uh, vecinados ¿no? que sienta, uh, tampoco va tan lejos de la realidad. ¿Los vecinos están haciendo qué? Pues avisos entre ellos cuando llegan taxis. Ah bien, y cuando ven hay un coche que no lo conocen, es que esto es lo que ha pedido a la policía también que cuando hay un coche que el, en, la, en, la, en los barrios eh, no conocen, porque normalmente en los barrios por zonas de calle se conocen todos y los coches que tienen, cuando hay un coche que no les suena, evidentemente llaman a la policía. Y lo que la policía está pidiendo a toda la gente con la que va a hablar es precisamente que cualquier cosa que... Les cree, les cree un poco de duda, llamen directamente a la policía, aunque sea una tontería, que así se pueden evitar eh, muchísimos, muchísimos robos. Y le voy a decir otra cosa, señor Overle, sí que viene por las leyes, porque tenemos aquí en Cabrils algunos, algunas casas ocupadas por gente que sabemos que están delinquiendo algunos. Y no se ha podido, señor Oberle, no se ha podido mmm, Desocupar esta casa. Le voy a decir otra cosa. Eh, hubo un momento en que estaban una pareja de Mossus delante de esta casa esperando una orden judicial para poder entrar y el juez denegó esta orden judicial. Cuando se le Pudo demostrar, depende de qué pruebas, que ahora no tampoco no las voy a decir, denegó la orden judicial. Después de estar todo el día esperando la pareja, la pareja de mosús se fue a su comisaría, evidentemente. O sea, que sí que es muy importante que es el tema de leyes se tiene que cambiar. El código penal en sí o sí, en, en ciertos puntos, se tiene que cambiar. Si no, no vamos a acabar nunca con esta delincuencia. Me refiero a mis palabras anteriores. Usted está hablando de una cosa que no depende de nosotros. Yo estoy hablando de algo únicamente que podamos hacer aquí. Nada más. Pero lo lo otro, usted... ni siquiera entro en la materia pero lo que usted dice que podemos hacer nosotros ya lo estamos haciendo, señor Oberle, ya se está haciendo. Y lo otro, entiendo que, aunque no dependa de nosotros, creo que la gente estamos para movilizarnos y empezar a pedir asignaturas mmm, por, todo por todos sitios para que al final, cuando tengamos muchas, podamos presentarlas eh, al Gobierno de España para que eh, lo de las leyes se puedan cambiar. Todo empieza por aquí, siempre empieza por aquí las cosas. Algú prec o alguna pregunta més? No? Doncs, doncs eh, gràcies per venir, s'ha acabat el ple, però ara passem als 30 minuts a si algú del públic vol fer alguna pregunta. Gràcies. La secretària ens pot deixar. Gràcies. Algú té alguna pregunta? No? Doncs moltes gràcies. Fins la propera. volia parlar del pont de Santa Helena. Abans, el pont aquest podria passar normalment bé amb el cotxe. D'un okay. temps cap aquí han fet un bordillo que eh, té més de 20 centímetres d'alçada. A davant meu s'ha enganxat molta gent. Només els danys materials penso que ja són condiciosos. Només voldria, si és normativa, que no és normativa, si jo faig una cosa sense normativa, ho he ja de tirar a terra, no? Però si vostès la fan sense normativa, suposo que la poden arreglar també. Um, regidora del Pont de Santa Helena, està en normativa o no està en normativa? Hola, bona nit. Eh, aquelles... Bé, bueno, hauria de mirar concretament, em fa una pregunta que jo ara no li sé dir, però sí que li puc respondre que hi ha ara unes normatives respecte al tema d'accessibilitat, de, de, distàncies, que suposo que és el que vostè refereix, que amb, amb tot allò que està urbanitzat prèviament a l'entrada en vigor de la nova normativa, doncs eh, es permet que mentre no facis cap actuació ja, allò es quedi com està, perquè és que si no, eh, la major part del nostre poble, la, a les urbanitzacions o barris, eh, les aceres no tenen les amplades que han de tenir, les voreres, etc etc. Llavors, tal i com està prevista, repeteixo sense entrar en detall, que m'hauria de mirar exactament les mesures i què diu la normativa respecte a això, però sense entrar en detall, la legislació així, així contempla que aquelles, aquelles parts de sol urbà consolidat que ja estan urbanitzades no, no s'han d'adequar perquè seria, bueno, seria absolutament insostenible, però no per cabrils, eh? per, per, per un munt de... Això no treu eh, que recollim la seva preocupació i mirarem el què i mirarem si, és, si és, possible fer alguna cosa, però no és un problema de que el pont sigui il·legal, eh, això no és, no s'ha de quedar no, no, amb aquesta idea. El pont abans estava normal, amb una cera de 12 centímetres d'alçada. La normativa diu que un bordillo no pot tindre més de 12 i allò en té més de 20. Eh, dic això perquè davant meu una pobra noia amb un cotxe nou, que eren les 9 del matí, l'hora del col·legi, es va enganxar per davant, hi havia policia allà. i la policia d'allà per entrar aquí t'has d'obrir, t'has d'obrir. I dic, com vol que s'obri? si és sobre eh, baixa l'altre cotxe per dalt, farà el que baixa de dalt i tindrà el culpa ella. No es pot obrir. A més a més, és ratlla contínua. A més a més, és una ratlla contínua. I el borrill l'han fet vostès, veu fer mig any. I vaig venir aquí a l'Ajuntament a dar-ne part. Ni se'm va escoltar gaire bé. Va dir que ja els havia fet així i no es podia fer de cap més manera. faig una instància. D'instàncies he fet moltes i no has mai contestades. O sigui que no, no val la pena perdre més instàncies si m'ho prendre nota, el pròxim ple vindré i m'ho diuen, m'ho expliquen. Bueno, veure, jo li estic responent, el senyor Pérez Noyes, entenc perquè m'estan dient els meus companys que sí que Via Pública va fer una actuació, jo li estava responent des del punt de vista urbanístic, per això li he dit no conec amb detall el que m'està dient, el que sí que això que diu de les instàncies, també jo desconec, suposo que són instàncies que han entrat a via pública, però eh, la, la, nostra, la nostra obligació i preocupació evidentment és respondre a totes les instàncies dels ciutadans. Llavors, és que l'únic que li puc dir és que recollim el que ens està dient, o sigui, li direm castellà, no en saco roto, recollim el que ens està dient, eh, mirarem això de les instàncies, eh, no sé, i parlarem amb el senyor Pérez, sé, sé perquè m'ho estan dient els companys i la pròpia alcaldessa, que es va fer una actuació pel tema dels camins escolars i per protecció dels nens. Bé, bueno, és que li estic explicant jo que no sóc la persona que, que, que va aportar el tema. Eh, però, evidentment, eh, si hi ha un problema de perill pels vehicles, mirarem d'estudiar una solució. No. Però jo, jo l'únic que feia un apunt era sobre el tema de, de, de la legalitat que vostè deia i he volgut fer un apunt així en, en general i m'he metido en un jardí perquè no, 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 no és un tema que, que Diguem, porto si jo i desconec. és per complir a nosaltres, els ciutadans i l'Ajuntament també. Sí. O sigui... No, no, clar que l'ha de complir l'Ajuntament, només clar. faltaria, jo l'únic que no, li deia... Una altra cosa li diré també. Eh, eh, vaig anar a trobar l'altre dia, vaig trobar un amic meu, i diu, escolta, per vindre a cabrils en un 4x4 aviat, eh? diu, perquè als carrers hi ha uns baixes que hi deixes el càrter. Eh, llavors, vull dir, poder, poder més de, de posar lletreros i taula, de posar lletreros que digui, per cabrils, 4x4, més de turismes. bueno. Torno a respondre a, de, de part del nostre company. També aprofito, Manel, per saludar-te, com ha fet en Maria. Que... El, a veure, s'han gastat 300.000 euros fa res amb, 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 amb tema de amb tema d'asfaltat. Mm. Eh, el manteniment de 70 i pico quilòmetres de, de via pública eh, és un deure que té aquesta corporació i és un treball que no l'acabarem mai, perquè quan, quan fas eh, tornes a començar i, i no s'acaba mai. I llavors, eh, estemos estem en ello, 300.000 euros, no em semblen pocs diners per haver-se gastat eh, aquest any, que això no vol dir que no ens hàgim de gastar més diners, però que eh, tenim sensibilitat amb el tema del manteniment dels carrers i l'altre tema, jo en cap moment, és que ja per al·lusions, jo no he dit que l'Ajuntament no hagi de complir així, ni molt menys, l'he intentat explicar que hi ha una normativa molt estricta ara amb tot el tema d'accessibilitat, de vials, de voreres, etc que el que diu la pròpia normativa és que si el sol urbà ja està consolidat no s'hi ha d'adaptar és l'únic que li he dit, no que l'Ajuntament no, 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 no. no, ha de complir les lleis, només faltaria. No. És que crec que aquí hi ha hagut un malentès i no, les coses... Ja estem que estic aquí, no m'agrada vindre, però ja que estic aquí, aprofitem-ho. Ja, jo soc veí de, dels paratons, dels revolucions Perdoni, tots els respectes, eh, que sí, que pot preguntar, però això és una pregunta, dos preguntes per veí, m'entens? Que és que si no els altres no tindran temps, però pregunti, però per bueno. vull que no s'estengui, si sisplau. Bé, bueno, pues anem al que anem. Eh, em van enviar una carta que havíem de fer, per poder legalitzar la urbanització, havíem de fer les aceres, havíem de canviar el lluminat, la elèctrica, tota una sèrie de coses. Resulta que agafo, jo i el president, me'n vaig a l'Urbanisme de Barcelona, a l'Avinguda Josep Tarradellas, i la nostra urbanització estava legalitzada definitivament des de l'any 86. I des del dia que es van inaugurar les escoles, van passar a ser urbans. Llavors jo pregunto, si nosaltres, pagant nosaltres, havíem de fer tot això nou, ara que han passat els anys, i vostès pagant vostès no, no fan res. Ha rebut no... recentment, diu, una carta. Com? Diu que ha rebut una carta. No, no, jo el vaig portar-la aquí, eh? La, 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 la... No, no, sí, em van enviar de un lloc per poder legalitzar l'urbanització, i resulta que estava molt legalitzada l'any 86, definitivament. Sí, però això quan ho va rebre? Però bueno, portar-nos aquí, de filla, ja oh. si, si, cinc o sis anys o sis. Ah, D'acord. Mm, no per ha passat temps, les faroles estan malament, ara sí que comença a estar malament, algún dia caurà alguna i, i bueno, eh, si llavors viu indefensos no pagant nosaltres, ha estat pitjor. Mm, sí. A veure, és que sap què passa? Que m'ha descolcat perquè quan dit he rebut una carta, dic, si no m'ha enviat cap carta als veïns als paratons. Sí, sí, eh, ara sí, ara sí. ho he entès, ara ho he entès. Sí. En una altra legislatura, ara ho he entès, eh? No, si no. ho he entès bé, amb en una altra legislatura, perquè portem tres anys de legislatura, mm, bé, l'únic que li puc dir, i el convido a que, en que em vingui a veure no, <laughs> i parlem del tema, perquè no. em pregunta així ara i mm, ni, ni sé de quina carta està parlant. Evidentment sí que coneixo la, la situació de dels paratons, però bueno, parlem-ne, vinguin, no. crec que no és una qüestió de, de parlar-la aquí en extens o al ple, no, demanar hora i, i parlem les coses i trobem una solució o veiem on hi ha, si és que hi ha algun problema, d'acord? Bé, moltes perfecte. gràcies. Res més, doncs. Algú més vol fer alguna pregunta? Doncs ara sí. Moltes gràcies i bona nit.